Anem ara cap a Sitges. L'escola Pia ha començat ja les obres de reforma de l'escola, que es faran en 5 fases, només durant els estius, per no afectar els alumnes durant el curs escolar. Cal recordar que fins aquí s'arriba després de molts anys de debat obert entre traslladar l'escola a un altre emplaçament o reformar l'actual edifici. Finalment, s'ha hagut d'apostar per la reforma per la impossibilitat d'aconseguir un altre espai on ubicar-la. La primera fase de l'obra de reforma de l'Escola Pia de Sitges ja està en marxa. S'està rebaixant el pati, que fins ara estava alçat uns 2 metres i ara estarà a nivell de carrer. A més, també s'està actuant a l'interior de l'actual soterrani, que s'acabarà convertint en una planta baixa. En aquest espai ara s'hi estan tirant les parets per poder-hi encabir una sala d'actes i un gimnàs i també les classes de primer i segon de primària. I aquesta fase ha d'estar enllestida abans del 6 de setembre, que és quan comencen les classes. Aquestes fases es fan així perquè hem de treballar els estius. Llavors, com que hem de treballar els estius, no ho podem fer tot de cop. Això dona complexitat a l'obra. Seria molt fàcil fer-ho tot de nou, però no és així. És a dir, durant l'any hem de poder estar amb l'alumnat i estar amb seguretat i correctament, i a l'estiu, quan marxa l'alumnat, vinga, som-hi, ens hi posem. I per això s'ha de fer amb aquestes 5 fases. La segona fase continuarà l'estiu vinent, en què es reformaran les escales i els accessos, com el del carrer de l'estació, que es desplaçarà cap a la banda esquerra, just on estan ara els contenidors. Durant la fase 3 es construirà un nou edifici de 2 plantes al cantó dret del pati, i durant la fase 4 i 5 es farà la reforma integral de l'interior de l'edifici principal. En el cantó del pati aniran les aules de tutoria, és a dir, 3er, 4er, 5er i 6er de primària. I a la zona que dona al carrer de l'estació hi haurà les aules menys ocupades. Un laboratori, un taller, àgores, espais més polivalents de poder-s'hi estar, doncs, anar a llegir una estona. Aquests espais que no són d'ocupació al 100%, no es queden a nivell nord, diguem, al nivell de l'estació. Això ens dona aquests espais, això, aquesta esponja, i per altra banda ens aïlla el soroll del tren cap a les aules on passen la major part d'hores l'alumnat. Tot plegat, l'objectiu és adaptar l'escola a les necessitats educatives actuals i a les exigències tècniques i arquitectòniques.